que si fa calor, que quina manera de suar és esta, que anem a morir-se tots socarrats... Uf, com vos agrada parlar de quan fa calor. No fa falta que em feu un dibuix de lo que és fer calor, més que res, perquè ja n'en tinc jo uno, mira. Això d'ací seria un Zara, y esta es la típica señora que te se acosta y él diu «Bienvenido a Zara, ¿puedo ayudarle en algo?» Y así está el chicón que li conteste Pues no, mira, és que com fora feia calor i si fa frescoreta, entra pa que no me se desfassa el cucurutxo. I així estan els típics abuelos de poble per la nit, sentats a la fresca davant de sa casa, de Barsella, debatint sobre les seues coses. Està el típic abuelo que diu Pues així la frescoreta s'està bé. I l'abuela maniosa que li contesta «Pues també no estarem, que a mi m'han baixat la pensió i m'han pujat el cintrón». I això d'ací, pues mira, oles, una sombrilla, la playa... Pues seria lo que va ser Benidorm, minimalista, però Benidorm. I, ui, no noteu així com una música que va acostant-se a poc? Oh no! Són guiris! I venen a invadir Benidorm! Correu, xiquets! Correu! No podeu fer-les front, és una batalla perduda! Venen entrenats, que no vegeu que fan balcòning, per l'amor de Déu! Ah, quanta desgràcia! I estareu preguntant-vos qui és el culpable de tanta misèria? Jo vos ho explicaré. El culpable no és altre que el totpoderós Déu Ra, que ens ataca amb les seves ones de calor i calfant-se i morint-se i...